al Friki Online Càpsula 912. Ens anem a l'editorial Estiberri i ens anem a Truman Capote. Truman Capote, retorn a Garden City, de nada en el dibuix i Xavier Betancourt en el guió. De què va i què és? D'entrada, format mig, és un no rival al format àlbum gran i eh, tapa dura. Sense extras, al final només tenim les bios una mica dels autors, i a dins aquest dibuix de Nadar molt net, amb tocs d'aquarela i amb unes gammes cromàtiques bàsicament ocres que de tant en tant ens tiraran cap al vermell o cap als rosats per fer-vos alguns flash, o aquí tenim alguns flashs que ens canvia la forma del, del vinyetatge o als uh, els vermells nocturns, com acabem de passar així de ràpid, o aquestes pàgines en blanc i negre que eh, uh, representen la pel·lícula. De què va i què és Truman Capote, Retorna a Garden City? És una biografia o una part biogràfica de la vida de Truman Capote. L'escriptor, el famós escriptor americà, eh, uh, retorna a Garden City, en el poble on van passar els fets amb els quals es va basar la seva gran novel·la, A sang freda, i retorna en aquest poblet per eh, veure com va el rodatge de la pel·lícula. La novel·la va ser un gran èxit i eh, la pel·lícula també va funcionar molt bé. Tot basat en un cas real, amb l'assassinat d'una família per dos lladres. De què va, què és i què porta aquesta història? Doncs aquí tenim aquest fet biogràfic, que en el fons el que fa és també tirar-nos enrere la vida de Truman Capote, conèixer la seva infància arrel de eh, tota aquesta moguda de la pel·lícula i també de com va anar escrivint el llibre, la seva relació amb els dos presos i el que ens descriu és a un Truman Capote, Capote obsessionat amb eh, l'èxit d'aquesta novel·la on aquest títol, La sang freda, hi ha un moment que fins i tot un periodista li diu eh, uh, és ell qui acaba tenint aquesta sang freda on anteposa la vida, les vides humanes de qui l'envolten per aconseguir aquest triomf i aquesta gran obra que el farà eh, uh, pues estar més amunt en l'estrellat literari ell sempre amb molts traumes, un personatge amb molts traumes, tant per la seva condició sexual com per la seva condició eh, de, de venir d'una família humil, i ell amb l'afany la, de pertànyer a una high society que el tracta una mica com un bufó, com un personatge que els hi fa gràcia tenir les festes i res més. Però ell el que vol és agradar, agradar a tothom i conquerir el món d'alguna manera. Eh, un personatge amb clars obscurs, molts obscurs es troben aquí, torturat, i que ens explica molt bé, o, o una visió molt potent, de qui és Truman Capote ar arrel d'aquest fet concret, d'aquest retorn a aquesta ciutat, a aquest petit poble on van passar aquells terribles fets i amb els quals es va basar la novel·la de Capote i després la pel·lícula. Doncs ja ho sabeu, si voleu indagar més sobre la vida de Capote, sobre la figura de Truman Capote i sobre la pel·lícula que va passar amb aquells Uh, assassins, doncs aquí ho trobareu a, a sang freda, eh? Ho trobareu a sang freda a Retorn, a Garden City, Nadar i Txellé, Betancourt, editat per Estiverri. Ah, i una cosa, doble edició, que no ho havia dit, en català i castellà. Aquí tenim l'edició en català. cosa està molt bé que tinguem també aquestes dobles edicions per part d'Estiverri. Salut i a ja llegir còmics!